I continuem amb el cicle d'entrevistes d'aquesta segona jornada del Literal, en aquest cas amb la tercera entrevista, que és amb Marta Salinas, autora de Aprendre Bahasa és fàcil, d'aquesta obra. És de Triangular Edicions, una nova editorial d'aquest barri, de Sant Andreu, amb poc més de mig any de vida. Marta Salinas, bon dia. Bon dia. O bon migdia, ja a aquestes hores. Marta Salinas va néixer a Barcelona el 1973, és llicenciada en Ciències de la Informació i té un màster en guió de cine i televisió, així com el nivell K de llengua catalana, però segons diuen la solapa del llibre, això quasi li hauríem de fer explicar, l'aprenentatge més útil de la seva vida el va fer el Meca Ràpid, on va arribar a les 210 pulsacions per minut. Treballa a la Cooperativa de Comunicació L'Apòstrof com a correctora, redactora, coordinadora editorial i formadora de llengua, i també és docent de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, on ha impartit cursos de redacció, estil i millora de textos. Això del Meca Ràpid, Marta? Mira, això del Meca Ràpid és perquè tothom té una febre amb les titulitis, amb els màsters, amb les llicenciatures o amb els graus, i jo realment, amb tot el que he estudiat a la vida, el que em resulta més pràctic és poder teclejar sense mirar el teclat, amb els 10 dits de la mà. I llavors ho he fet de manera irònica, però també per reivindicar això, que a vegades els aprenentatges més útils no són les llicenciatures. Quan ho vaig llegir em va recordar una anècdota de la meva vida que no ens hi hem pas d'estendre, perquè aquí a l'entrevista has dit tu que la meva professora de mecanografia em deia que era amb les mans i no amb els peus, perquè em posava nerviós i picava amb els peus. Bueno, és igual. En tot cas, parlem del llibre. Tens un tuit fixat al teu compte de Twitter que diu que Aprendre Bahasa és fàcil és una novel·la curta sobre la frustració personal i les expectatives no complertes. Curta ho és, té 89 pàgines, però malgrat tot té 165, no sé si dir-ne capítols. Són escenes, més que capítols, són escenes. I sí, penso que el tema de les expectatives no complertes reflecteix bastant bé el tema del que jo volia parlar amb aquesta novel·la. Aquesta novel·la és essencialment una història d'amor entre un home i una dona que s'estimen molt, però en el fons el que he pogut parlar és això d'expectatives no complertes, és a dir, els protagonistes són una parella que tenen uns 40 anys. Se suposa que als 40 anys ja estàs bastant situat i estable a la vida. És a dir, la gent que ha volgut tenir un pis en propietat ja s'ha hipotecat, la gent que ha volgut tenir fills ja els està criant, la gent que ha volgut arribar a algun cert estatus laboral ja ho ha aconseguit. I se suposa que als 40 anys estàs ja bastant estable i bastant situat, però no és el cas d'aquests protagonistes. Ells arriben en una illa paradisíaca amb la promesa que els han dit que ja trobaran una molt bona feina i es guanyaran molt bé la vida, però un cop arriben allà se n'adonen que això no és així. I llavors aquesta parella, a part de tenir-se una a l'altra i de tenir una aranya al jardí, tenen poca cosa més. I també un subtema que es desprèn d'això de les expectatives no complertes és el tema de la precarietat laboral. No tenir feina o tenir-ne una de mal pagada et fa sentir un inútil. I això passa tant aquí com a l'altra punta del món i passa també en una illa paradisíaca del sud-est asiàtic. I trobo que és important també a la novel·la l'aranya, la presència de l'aranya. Sí, perquè has dit que eren dos protagonistes, són tres en realitat. Sí, l'aranya està aquí a la portada. Sí, és com el tercer personatge. Personifica una mica les dificultats amb les quals es va trobant la parella quan comencen a viure ja en aquesta illa, i també és una vàlvula d'escapament cap a ell. Quan ella es posa una mica pesada de què fem aquí, la feina que tens és una merda, bla, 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 doncs ell se centra bastant amb l'aranya això com a vàlvula d'escapament. Després parlarem de la personificació de l'aranya. En tot cas, anem al punt de partida de la novel·la. Com hem dit, té tres personatges principals. Són la Marta, el seu company, del qual desconeixem el nom, és el Summa perquè és submarinista, i la Rita, que és l'aranya. La Marta és com tu, correctora, es diu Marta, vol escriure una novel·la, tu ja ho has fet,
I fa classes d'escriptura, vaja, tot molt com la Marta Salinas. Crec que hi ha algun altre punt de connexió, a més, amb la teva vida, que és el punt de partida de l'argument de la novel·la, que és aquest viatge a la illa, però que aquest també va ser el punt de partida de l'escriptura de la novel·la, no? Sí, efectivament, el punt de partida va ser una estada que vaig fer al sud-est asiàtic de poc més d'un any. Vam estar entre Tailàndia i Indonèsia, i sí que és veritat que hi ha una part que és autobiogràfica. De fet, la gent més propera que s'ha llegit la novel·la m'ha dit però això és autobiogràfic o no ho és? No? Doncs en part sí que ho és. No? I aquí em remeto bastant al que deia un autor nord-americà, el James Salter, que deia que escriure sobre nosaltres mateixos sempre fa por, però en canvi és el material més potent del qual el que més controlem, no? Perquè és el que en sabem més coses. No? El que passa que el James Salter també diu que no cal ser temeràriament sincer. No? I llavors la feina de diluir què és realitat o què és ficció és un privilegi que té la persona que escriu. No? Jo aquí m'he permès el luxe de posar coses que realment van passar i d'altres que són totalment ficció. Sí. De què volies parlar en la novel·la? Tenim aquest trio, que de fet en determinats moments sembla que sigui un trio de 3 persones i no pas 2 persones i una bèstia. Un amor quasi a primera vista, tenim sexe però alhora també una certa rutina, una illa paradisíaca, com deies, però alhora, com també has comentat abans, la precarietat laboral, el paper de les tecnologies en les relacions de parella, etc. És una història d'amor, però també amb molts temes col·laterals, no? Sí, hi ha molts fils narratius, però jo els 2 temes, el primer és el que t'he comentat abans, que és el de les expectatives no complertes i vinculat a això la precarietat laboral, i el segon tema per mi és el pes de la quotidianitat en una relació de parella. No? Bé, tots sabem que quan una relació comença, doncs, totes les dinàmiques que al principi ens semblen fantàstiques, doncs a mesura que passa el temps poden esdevenir rutines i se'ns poden arribar a fer feixugues. No? Llavors jo volia retratar aquesta història d'amor d'aquesta parella, però des de tots els punts de vista, no només mostrant les grandeses, sinó també les misèries. En la novel·la s'hi sentiran reflectides, suposo que moltes d'aquestes persones, sobretot dones, perquè de fet la història s'explica des del punt de vista de la dona, de la parella, que estaria envoltant la quarantena, com tu has dit. També hi apareix, tot i no ser-ne el tema principal, el tema de la maternitat. Sí, el tema de la maternitat, sí. Sí, representa que quan la parella està allà, doncs arriba un moment que no se sap si ja està embarassada o no està embarassada, no? I queda així a l'aire, representa que sí que ho està, no? Jo quan vaig començar a escriure Aprendre a bajar és fàcil, vaig començar fa 4 anys, quan estàvem en aquella illa, jo tenia tot el temps del món per començar a prendre notes, saps? I ja veuria, encara no tenia clar si això seria un conte, seria una novel·la o seria el no res. No? Després sí que és veritat que em vaig quedar prenyada i un cop va passar això, doncs vaig com enterrar bastant aquest projecte. I he estat també pensant una mica en les tensions que hi ha entre maternitat i criança, no? És a dir, entre criar i criar. I més o menys he arribat a la conclusió que no és que siguin incompatibles una cosa amb l'altra. Vull dir, el que és incompatible és no tenir temps, no? Però ser mare no et fa ser menys creativa ni molt menys. Suposo que a mesura que passi el temps i tu tens més per la mà, doncs és més factible embrancar-te en projectes literaris. Més enllà de l'argument i de les temàtiques que es toquen al llibre, parlem de l'estil una mica. Com el definiries? El què, perdona? El de l'estil. L'estil. Sí, jo penso hi ha com uns 3 elements pel que fa a triar estilística. Un seria la ironia. Penso que hi ha bastanta ironia en aquest llibre i per mi la ironia és un recurs bastant
poderós per expressar estats d'ànim, per expressar idees. Penso que és una manera molt elegant i molt fina de mostrar la cruesa de la realitat. És a dir, encara que la ironia ens faci riure, per mi ironia no és igual a frivolitat, no? La ironia ens permet dir coses que dites d'una altra manera doncs semblarien dramàtiques o patètiques. Llavors, al costat de la ironia, penso que una altra característica d'Aprendre a Bajassa és fàcil és l'estil directe, no? És a dir, és una novel·la breu que penso que es llegeix molt ràpid, també per l'estil fragmentat. En comptes d'estar fet per capítols, està fet per escenes, per petites escenes, i a banda d'això doncs, hi ha també molt diàleg, de manera que hi ha escenes que simplement és un diàleg, no? També una tercera característica que ja l'hem comentat abans és el tema aquest de l'autoparòdia, l'autobiografia i l'autoficció. Tu treballes amb la llengua, és a dir, se li pressuposa a qualsevol persona que escriu un llibre que la domina, però tu, a més, el teu ofici està relacionat. I la novel·la també conté referències a l'escriptura, referències en concret crítiques amb els alumnes de la protagonista, amb els alumnes d'escriptura que li envien per internet els seus exercicis. No sé si aquestes crítiques es poden fer extensives a coses que s'estan publicant avui en dia o no. En tot cas, la protagonista diu, entre altres coses, abans de publicar heu d'aprendre a escriure, o el 90% fa servir el verb dir en les acotacions. No és fàcil escriure bé, realment. No és fàcil escriure bé i penso que des de fa un temps publicar s'ha convertit en una fita en ella mateixa, en comptes d'anar a la recerca de la qualitat, no? Hi ha molta gent quan s'apunta a cursos d'escoles d'escriptures que realment ells estan allà no per aprendre, sinó realment per publicar, no? Sembla com que si publiquessis això et dona com un prestigi, no? Llavors jo soc bastant crítica en tot això. Jo penso que s'han de publicar les coses realment ben fetes, no? El que passa que també des de fa un temps, des que la literatura s'ha convertit en una indústria, no? El que s'ha prevalgut sobretot és anar a la recerca de publicar obres comercials que donessin molts diners als grups editorials que hi ha al darrere, no? Al costat de tot això estan les petites editorials com Triangular Edicions, que jo penso que fan una aposta molt valenta per fer emergir noves veus o autors de primer nivell però que estan amagats darrere de les llistes dels més venuts. I penso que s'ha de reconèixer i valorar molt l'esforç que fan les petites editorials, la majoria de les quals estan representades aquí a la Fira Literal, perquè ells sí que realment fan una feina d'apostar per la qualitat i no tant per les vendes. Tornant a la història, l'aranya, com et deia abans, en alguns moments agafa quasi bé categoria de persona, de persona humana, quan es refereix a ella com que parla de tenir un germanet, suposo que dintre d'aquesta ironia que comentaves abans, de tenir sentiments pareixits vers l'aranya, i en canvi a l'home de la parella, de la protagonista, se'l despersonifica de tal manera que, com deia, ni en sabem el nom, o almenys a mi no l'he sabut trobar. No és casualitat tot plegat això, Marta, és a dir, la despersonificació que es fa de l'home de la parella en contraposició amb una bestiola de la qual se sent una certa gelosia, quasi bé, no? Bé, d'ell no en sabem el nom, però sabem el malnom, que li diu submarinista, no? També penso que la novel·la està farcida de secundaris que també tenen malnoms. El Miss Orange, Number One i tots aquests, i per tant és una continuació de l'estil aquest, no? D'ella sabem que es diu Marta perquè en un moment ell li diu Martolina, no? Però penso que a vegades tenen més força les coses de les quals no en sabem el nom que de les que tenen el nom, no?
I sí, m'agradava que l'aranya tingués un nom i un nom de persona i que sigués Rita, sí. Una altra frase que es fa, que es diu, la protagonista es diu a ella mateixa, en aquest cas, diu: quan t'estimes algú, l'acceptes i punt. És com una imatge de l'amor com molt resignada, no? Sí, bueno, no sé què dir-te, penso que l'amor també és llibertat, no? I llavors, clar, tu no pots pretendre canviar la teva parella, encara que faci coses que no t'agraden, no tingui els mateixos interessos que tu, no? Sí que és veritat que hi ha un moment que diu això, no? Doncs l'acceptes i punt, però també hi ha un altre fragment que ella explica lo agraïda que està d'estar amb aquesta persona, encara que a moltes coses estigui a les antípodes d'ella. No, però amor no és resignació, ni molt menys, estic en contra d'això que dius. Molt bé. Ja també es desprèn un cert elogi de la vida senzilla. Busca't un objectiu més senzill que si no viuràs amargada, li diu el protagonista a ella en un moment donat. O també es fa un elogi del salvatgisme, en el bon sentit de la paraula, d'alguns habitants de la illa. És a dir, de no complicar-nos la vida. De fet, no sé, tu qui has estat, potser és el tipus de vida que es busca en aquesta illa, o també és la imatge que tenim els que no vivim en aquestes illes. És un prejudici que tenim, una idea preconcebuda, i que un cop ets allà, doncs... Clar, tot depèn dels calés que tinguis quan te'n vas a un lloc d'aquests, no? Això allà i aquí, a tot arreu. I llavors, clar, és diferent anar-te'n a una illa paradisíaca amb la billetera ben plena i que et pots instal·lar en un resort i tenir totes les comoditats, que no anar com van ells dos a viure, saps? I llavors ells es busquen allà doncs, un bungalou, una caseta, el més econòmica possible, on puguin cuinar, vull dir que no són aquests que es passen el dia sota d'un cocoter bevent doncs, un mojito, no? Sinó que mengen arròs a la cubana i llenties. No? I sí, m'agradava l'elogi, això que has dit tu, elogi a la vida senzilla. Sí, estic molt a favor d'això també, que no sé, anar a una illa a viure no és anar a colonitzar ni a passar per la cara a la gent que viu allà la pasta que tu tens, no? Penso que s'ha de ser humil amb aquesta vida, sí. Portem 20 i escaig minuts d'entrevista, no sé si la gent que ens acompanya al públic ja s'han llegit la novel·la, que és una novel·la curta, si volen fer algun comentari, alguna aportació, o si no també tenim cosa preparada aquí a la taula. No? No? Sí? Ah, no. Saludava i prou. Vale. Doncs la Marta ens ha fet una selecció de textos per llegir, també per acompanyar aquesta presentació que fem, que no totes són fer preguntes i respondre-les, i això ens pot ajudar a fer-nos més la idea de com és aprendre Bajas fàcil, que per cert crec que no faig cap spoiler si dic que el títol no acaba de ser ben real, no és fàcil. No és fàcil, no és fàcil. Que ens has enganyat amb el títol. Sí que és més fàcil que altres llengües, com a mínim ve del llatí, no? I no té la complicació d'aprendre tailandès, per exemple, que aquí has d'aprendre l'abecedari, però no, si no t'hi poses no és fàcil. Però si no t'hi poses en cap llengua tampoc no és fàcil, i en realitat ni un ni l'altre no s'hi posen, vull dir, fan molt pocs esforços per aprendre aquesta llengua. Doncs llegiré alguns fragments perquè us feu la idea de quin to respira. Diu: al costat del nostre bungalou viu una noia local. Parla molt i sempre fa les mateixes bromes. Good morning, que ens diu quan arriba als vespres. Però hi ha dies que la broma s'allarga. Good morning, good afternoon, good night and good everything. Així una nit i una altra. Un dia li pregunto com es diu i en un anglès tan bàsic com el meu em respon que el seu nom en Bahasa significa taronja i d'aquesta manera es converteix en Miss Orange. Anem a un altre fragment. Diu: en aquesta illa remota també hi ha un camp de futbol. Tot fa pensar que ho és perquè hi ha dues porteries. A més, la superfície és quadrangular i bastant llisa, sense cap obstacle considerable, és a dir, sense cocoters. Ara bé, encara no hi hem vist mai cap jugador.
Acostuma a estar desert o, en el millor dels casos, ocupat per un grup de vaques assegudes i amb actitud de resignació. De tant en tant, una d'elles s'aixeca i busca inútilment alguna herba, però el camp de futbol és un espai poc apropiat per la pastura, perquè és un tros de terra erma i seca. Per tant, parlant en propietat, hauria de dir que a l'illa on som hi ha un camp de futbol on dormiten vaques tristes. Què, em vaig llegint? Sí. Bueno, no sé. Els joves musulmans de l'illa intenten escapolir-se tant com poden del ramadà. I això a la pràctica vol dir que de vegades et donen diners i et demanen que els compris tabac. I després te'ls trobes amagats rere un cocoter, ajupits com si fessin caca fumant. I en aquesta posició et somriuen quan et veuen. Ja en faré un últim. Gestió de residus. Aquest és el quid de la qüestió. En tota l'illa només hi ha 3 contenidors on van a parar el paper, el plàstic, el vidre i l'orgànic i el rebuig. Tot ben barrejat. I això amb sort, perquè en realitat el gros de la merda s'aboca al mar. Més d'un cop he vist algú de Happy Bungalows amb una bossa d'escombraries a cada mà enfilant per un camí que du directament a l'oceà. I allà mateix, sense amagar-se de ningú i a plena llum del dia, llançar-les com qui deixa anar un ocell. Ja està. Molt bé, fantàstic. Jo tenia alguna altra cosa aquí apuntada, per exemple, una altra cita, que en aquest cas la diu ell, el protagonista, que ens mostra, suposo que també, que tot és relatiu, que tot és segons el punt de vista que ens ho mirem, quan diu per mi l'altra punta del món és Barcelona, no això. Quan ella li diu que no valia la pena anar a l'altra punta del món per bla, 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 bla. Sí, com he dit, ells arriben amb aquesta illa perquè els han dit que ja serà superfàcil buscar-se la vida i fer calés, no? I un cop arriben allà i veuen que no és així, doncs ella comença a posar-se una mica pesada amb ell, saps? Ostres, el que tu dius, hem fet 11.000 quilòmetres per venir aquí i mira, no? De tota manera, ell, per més enamorat que estigui d'ella, ell diguem que no es deixa doblegar, saps? Ell té molt clar que prefereix viure en aquesta illa, encara que guanyi 4 duros, que no tornar a Europa, que tornar a Europa és un fangar, no? Ell prefereix tenir temps i mira, amb el poc que guanya ja li és suficient allà per subsistir, no? I sí. Sí, que dèiem de viure sense molt. Exacte. Sí, és un auster. De fet, ell és com una mena un idealista, una mena d'últim aventurer, no? Ell li importa molt poc fer-se ric, li importa molt poc tenir un contracte de treball, li importa molt poc que no tinguin un visat i que cada 2 mesos hagin d'entrar i sortir. Té molt clar que vol estar allà i ella, en canvi, no ho té tan clar, no? Al Facebook sempre hi ha gent que ho sap tot. No és l'única referència que es fa a les tecnologies i aquesta que seria més neutra, però hi ha alguna que parla de les tecnologies en referència a la parella o a la relació de parella i tal. Creus que les tecnologies serien en alguns casos el quart, l'aranya en alguns casos és les tecnologies? Doncs no he pensat gaire, però potser sí. Cada vegada estem més alienats amb les pantalles. De tota manera, a la novel·la el tema de les tecnologies no es tracta des d'aquest punt de vista, sinó com que ella té la necessitat de tenir un bon wifi perquè continua treballant a distància i cada setmana ha de fer els Skypes amb la seva mare, per ella és com molt important i arriba un moment que ja es col·lapsa perquè diu, hòstia, no tinc wifi, aquesta setmana he de parlar amb la meva mare, m'han d'enviar feina, no? I ell, que és bastant patata amb les tecnologies, doncs bé, fa que tinguin alguns estiragarronses. La novel·la, com hem dit, és curta, però no vol dir que no t'hagi portat les seves hores de feina. Quan parlàvem de l'entrevista, em deies que hi havia més hores de reescriptura que d'escriptura. És realment així, la vida de l'escriptora, de la novel·lista? Bé, no ho sé, perquè jo és la primera novel·la que publico, però sí que
tot i que sembla això que està escrit d'una manera com molt senzilla, al darrere hi ha com molta feina. És a dir, el procés d'escriptura és un procés laboriós. Jo quan vaig començar a escriure Aprendre a bajas es fàcil, era quan estava allà i vaig començar a prendre notes d'algunes dificultats que veia que hi havia quan vivíem allà, no? Llavors, un cop vaig començar a prendre notes, després vaig començar a pensar quin era el tema, és a dir, realment de què vull parlar, no? Després vaig començar també a pensar en la trama, no? A dissenyar la trama de l'aranya, que és com el fil conductor que fa avançar tota la història, no? També vaig començar a fer proves amb les escenes, no? Amb les escenes i amb els personatges, fer-los parlar, fer-los moure, i llavors vaig començar a escriure així escenes curtes. Llavors em vaig escriure moltíssimes, però més de la meitat les vaig eliminar, perquè vaig veure que més de la meitat que estaven repetides, que no aportaven, no feien avançar la història o directament que eren dolentes, no? Llavors un cop em vaig quedar amb les que pensava que eren importants, sí que aquí va començar una feina de reescriptura molt gran i d'anar corregint, saps? Suposo que a part de formació professional jo tendeixo molt a fer tot això, no? I en realitat ja va anar bé que el Sergi, que la gent de Triangular em posessin la pressió de vinga que això ho has d'entregar, perquè si no encara estaria corregint i reescrivint, perquè jo que ho enviava, hòstia, un moment, deixa'm acabar de canviar aquesta frase, sóc una mica obsessiva amb això. Molt bé, Marta, doncs ja ho sabeu, aprendre a bajar-se és fàcil i... Encara que no ho sigui, doncs... Almenys per la protagonista no ho acaba de ser. Aprendre a bajar-se és fàcil, de Triangular Edicions, de la Marta Salinas, de l'Apòstrof. Moltes gràcies. A tu. I res, que us recomanem la novel·la. I amb la Marta acabarem aquesta primera tongada d'aquestes 3 entrevistes d'aquest matí, que hem començat parlant de filosofia, hem continuat parlant de feminisme i hem acabat parlant de bajar-se i d'aranyes. Bon dia a tothom.